Mirin, el 17 de juliol del 2020 es va signar el protocol per establir les bases d'implantació d'un nou campus de salut a la regió sanitària de Girona, on s'inclou també el nou Hospital Universitari Dr. Josep Trueta. El 31 de juliol d'aquell mateix any, aquest protocol es va aprovar per Junta de Govern local, tot i que us haig de dir que just aquesta acta no està penjada a la web, no és pública, però en tot cas el Govern de la Generalitat de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana va decidir que el nou Hospital Universitari Dr. Josep Trueta fos una peça fonamental d'aquest nou campus de salut i el situar a Salt, argumentant que el millor era situar-lo just davant del Santa Caterina per tenir un únic campus de salut punter a Catalunya. Hem de recordar que en aquests moments entre un 30 i un 40% dels ingressos complexos s'han d'atendre fora de la regió sanitària i amb aquest nou campus es podrien arribar a resoldre el 95% dels problemes de salut de la població de la nostra demarcació. Diferents professionals de la salut també han demanat de manera pública la connexió directa dels dos hospitals, és a dir, volen que estiguin connectats amb passadissos per tenir el millor servei assistencial possible i, efectivament, hi ha solucions arquitectòniques que permetrien aquest funcionament. Això no obstant, el dibuix que es presentà mesos més tard a premsa manté una distància entre els dos hospitals que pensem que podria ser menor, no estan just un davant de l'altre i, a més, afecta dues masies catalogades per aquest Ajuntament i el corredor hidrològic de la Riera Marrocs. El campus de salut del nou Hospital Josep Trueta és urgent de fa molt de temps i, de fet, si mirem l'annex número 2 del protocol, ja s'hauria d'haver iniciat a hores d'ara el concurs del projecte i fa un any que s'hauria d'haver iniciat la redacció i modificació del planejament urbanístic.